He estat vestida de negre rigorós durant gairebé 8 anys. Torno aquí i jo li veig als aparadors de les botigues i dic, hòstia, es porta el negre aquest any? No m'ho puc creure, dic, no vull anar vestida de negre. No hi ha altre color de moda? Sí. Kabul és una ciutat molt gran, on viuen 5 milions de persones. Una ciutat molt caòtica, on hi ha col·lapses de trànsit constantment i moure's d'una punta a l'altra de la ciutat porta molt de temps i és molt difícil. Tothom fa el que li dona la real gana, no? La policia pot parar-te en qualsevol moment si vol. Tu pots entrar o no pots entrar en un lloc segons la persona que et trobis a la porta i que et deixi o no et deixi entrar. És a dir, és una ciutat on les normes varien segons la persona amb què et trobes. Però a mi m'agrada anar als partits de futbol a l'Afganistan perquè et trobes una situació que no pots trobar-te en altres llocs. Als partits de futbol a l'Afganistan pots trobar-te homes i dones junts en un mateix espai i mostrant alegria pel que fa al partit, al camp de futbol, no? Pot semblar absurd, no? Però les mostres públiques d'alegria no són normals. Si hi ha alguna mostra d'alegria, sempre és o a dins de casa o, per exemple, en un casament, que també és un lloc tancat, però les mostres públiques d'alegria són molt difícils de veure, no? El futbol realment està generant canvis en aquest país, no? I pot ser una eina per impulsar canvis socials. Jo crec que una societat no pot tirar endavant si no tanca les ferides del passat, no? I una manera de tancar les ferides del passat és reconèixer el que va ocórrer a l'Afganistan i fer justícia, no? La gent diu, bueno, el que ha passat al passat ja està, és igual, no? Però a qui li han matat el seu pare o a qui ha perdut els seus fills a la guerra, no crec que sigui tan fàcil oblidar-ho, no? El Kabul que vaig veure l'any 2000 durant l'època dels talibans era un Kabul totalment destruït per la guerra. Realment semblava com una ciutat fantasma, però una ciutat fantasma on vivia gent, no? Això és el que sorprenia, no? A mi realment em va impactar moltíssim el Kabul en runes, perquè era realment un Kabul en runes. La reconstrucció jo crec que és el factor més important de la intervenció internacional a l'Afganistan. Aquesta foto és un exemple, no? Com estava aquest carrer abans i com està ara, no? S'ha reconstruït completament. Jo anteriorment a venir a l'Afganistan ja havia estat a països pobres, però és molt diferent anar a un país pobre que veure un país destruït per la guerra. Antes de empezar, yo le pregunté a Mónica, oye Mónica, tienes que decidir primero si quieres romper un poco con tu vida en Barcelona o quieres hacer algo distinto, porque irte a Afganistán, a vivir en Afganistán, te va a suponer un gran sacrificio, ¿no? ¡Oh!
global cause. It's a group work, and it's a sign of unity. Because of this, I like this. La situació de les dones respecte a l'època dels talibans ha canviat moltíssim, no? Qui digui que continua sent igual, menteix, no? Els talibans van prohibir a les dones estudiar, treballar fora de casa, difícilment tenien accés a l'assistència sanitària i fins i tot doncs, havien de tapar-se totes amb el burca quan sortien al carrer, no? Sometimes there's a problem environment. People of Afghanistan are still customs that a girl should not be play football or another exercise. But my family, because I live in Iran about 12 years, they know that girls have their own law. Because of this, they never say anything to me. Això és representatiu del que passa al conjunt del país? No. Això vol dir que existeix una certa esperança? Des del meu punt de vista, sí, no? A Kabul et trobes amb notes d'esperança, que dic jo, com noies que comencen a fer esport o fins i tot estan jugant a futbol, no? Vol dir que els canvis socials són possibles a l'Afganistan, però no podem esperar que passin d'un dia per l'altre. Kandahar és una ciutat perillosa pels estrangers i és una ciutat perillosa per la població afganesa. El millor que pots fer en aquest país és no cridar l'atenció. Que la gent no se n'adoni que ets estrangera i que et moguis i actuïs com la població local. Totes les dones a Kandahar vesteixen el burka. Per tant, jo també vesteixo el burka perquè la gent no se n'adoni que sóc una estrangera que m'estic movent per la ciutat. Pots mirar de forma descarada a qualsevol i no se n'adonen que estàs mirant-los, o coses tan pràctiques també com durant el ramadan, que no es pot veure ni menjar a sota del burka, ningú no sap si estàs menjant o si estàs bevent. Mullah Omar era el líder dels talibans i el que va controlar el país entre l'any 1996 i 2001, i també és la persona que va donar asil al terrorista Osama Bin Laden. El Mullah Omar va imposar doncs, des de prohibir a les dones treballar fora de casa o estudiar, o obligar els homes a anar 5 cops a la mesquita a resar. Very nice. Oh my God, so beautiful. No, it isn't. Why did you choose the blue color? There is any reason? Because it looks good, at least to me. Una afganesa em va dir una vegada que l'Afganistan pots dir el que vulguis si pots criticar el president, però no se t'acudeixi criticar o dir res contra la religió. I és així, no? És un tema tabú. Jo crec que un dels errors de la comunitat internacional és no haver tingut els imams com aliats a l'hora d'intervenir en el país i fomentar canvis socials. Els imams són tan importants a la societat afganesa perquè Afganistan és un país
completament conservador i religiós, no? Té la seva lògica, perquè com a conseqüència de tants anys de guerra, la gent l'únic que es pot agafar és a la religió. A l'hora de fer una entrevista al Mullah de Kandahar, jo sé que el fet de ser dona ja em dificulta aconseguir aquella entrevista. El que intento és ser el més respectuosa des del seu punt de vista per tal que parli el màxim possible. Per aquesta raó em tapo perquè ell considera que això és una mostra de respecte. We don't have connections with Daesh. We don't know about his... Els imams són els guies espirituals i fins i tot els guies socials, no? Yeah, Islam said we must cut his hand. Si un imam diu a la gent heu d'anar a votar a les eleccions, la gent anirà a votar. Si un imam diu no aneu a votar perquè van contra Déu o van contra la religió o vés a saber tu, la gent no anirà a votar, és a dir, realment els imams tenen un poder brutal en aquest país. El Ghulam Haidar va estar treballant molt per les tropes espanyoles durant més de 3 anys a la província de Badghis. Va estudiar filologia espanyola a la Universitat de Kabul i al setembre del 2013 el van fer fora amb la retirada de les tropes espanyoles de la província de Badghis. Aleshores, mesos després, jo el vaig contracte com el meu traductor. Un traductor, a banda de traduir, doncs, també et pot aconsellar quina seria una actitud, un comportament correcte segons la cultura aquí a l'Afganistan. Si no estoy yo, Mónica no puede comunicar con nadie y nadie puede comunicar con Mónica. Así que yo soy un puente entre Mónica y los afganos. Amit Amir Kulamas. Amit Amir Bagalamamas. Es jefe de... El jefe de política del Ministeri d'Afers. També pot avisar-te sobre una situació de perill, no? El traductor, clar, ell ja està vivint en el seu país, tu ets un estranger a l'Afganistan. Mónica lleva vestida d'afgana sempre i també habla un poc d'ari. Así que es como media afgana. El fet d'anar acompanyada d'un home en aquest país a l'hora de fer determinades gestions no se't pot obrir portes i després doncs, també és com un assessor, no?, entre cometes, personal sobre el que és correcte que faci i el que no és correcte que faci. Jo sóc i sempre he estat periodista i la creació de l'Associació pels Drets Humans a l'Afganistan era una feina doncs, que he fet durant el meu temps lliure, no? Perquè em creia la causa i la necessitat d'ajudar a les dones a l'Afganistan. Has d'estar treballant a diferents presons de dones, una d'elles és la presó de Kabul, no? Passar coses a veure. Els delictes morals, bàsicament, és mantenir relacions sexuals fora del matrimoni, que l'Afganistan està castigat fins a 15 anys de presó, no? En realitat és una autèntica bogeria, no? Que el fet que una dona no dormi a casa seva durant una nit ja la fa sospitosa d'haver mantingut relacions sexuals fora del matrimoni i corre el risc de ser empresonada. How long she has been in the prison? Chancellor,
Su marido anava amb altres dones. Llavors ella va anar a la comissaria a queixar-se. Llavors en lloc el que van fer li van dir que això no, que potser estava equivocada i queixant-se, i llavors la van arrestar amb ella. Foram chamadas cavalas das solas do homem chamadas sola de quem? Oh, acho que é dois. Acho lá. Seis e tal. Que tem três filhos. Quanto tu dizes que tem? Tem andeu. Homem chamadas sola. Oito e seis anos. Mas que são as bolas? Ah, que nada tem. Já se pergunta, que nada tem. Chamadas chamadas tem? 24. 24, até 24 anos ela. Hi ha moltes noies joves a la presó perquè les joves, que són la nova generació, diguem que transgredeixen més les normes socials que existeixen en aquest país, no? O sigui, que aquesta dona té quatre criatures, no? Que dues estan a Austràlia, llavors ella es va divorciar, es va quedar amb el nen, però el pare es va quedar amb la nena, li va pagar, no? Li va fer una pallissa, aquesta pallissa. Està clar, això per les fotos. La veritat és que la situació de les dones és un carreró sense sortida, no? A més, una dona que ha entrat a presó, encara que hagi complert la pena, no pot sortir si no té l'aval d'un familiar home que es farà càrrec d'ella. Asda va crear una escola bressol perquè les dones normalment estan a la presó amb els seus fills i filles petits. Les hem facilitat ajuda humanitària, menjar i roba. Salam! Salam! Anys enrere no tenien ni les joguines, ni ho han canviat i ha millorat moltíssim. L'Associació per Drets Humans a l'Afganistan hem pogut treballar aliant-nos amb associacions de dones afganeses que ja existien aquí. Aquesta ha estat la manera principal de poder treballar a l'Afganistan, no? A través d'elles. Salam, com estem? A les presons d'Afganistan les ONGs poden donar suport legal a les dones que són aquí i suport social també per fer mediació entre les presoneres i les seves famílies, perquè molts cops elles queden totalment repudiades per les seves famílies. Llavors amb treballadores socials i amb suport legal, és a dir, advocades. Un dels problemes que nosaltres ens hem trobat treballant a la presó és que tenim advocades dones afganeses i quan parles amb les advocades, elles mateixes consideren que aquella dona ha d'estar a la presó perquè, en teoria, potser ha mantingut relacions sexuals fora del matrimoni, encara que no existeixi cap prova, però ella mateixa té la mentalitat que aquella dona no és defensable i que ha de continuar en un centre penitenciari. She decided to have sexual relations with another man. Yes, is that, yes, it's like that. Després de tants anys, veus que tots els diners que s'han invertit al final no serviran per a res, no? O serviran per a poca cosa, no? Salam, Shakiba. Salam, Murilo. Com estem, Chedelin? Com estem, Sobachem? Salam, com estem? Com estem? Com estem? Com estem? Jo crec que si em diguessin de tots aquests anys que ha estat el més dur, jo crec que és la soledat. La gent tampoc no hi sol pensar, no dius, ah, el que he vist al meu voltant, que dur que és. Però les hores i les hores que passes sola és molt dur. El detenido es un mulá que, según las tropas estadounidenses, se dedicaba a fabricar artefactos explosivos y también enseñaba a los niños de la aldea cómo hacerlos. Amputar es la palabra que se utiliza a nivel periodístico cuando acompañas a una unidad militar donde se llama para informar o explicar cómo trabajan, ¿no?
el terreno cuando haces una mediación de medio que está lloviendo en Afganistán. El empotramiento es muy duro porque asume un riesgo de militares, no sabe casi ni dónde va, va con la cámara que no deja de ser un inconveniente grande, más desprotegida que el resto, no tiene los conocimientos de autoprotección que tenemos nosotros y es un trabajo impresionante. Y cuando conoces a Mónica, que está tan con su sonrisa y esa fragilidad, enternece un poco. Yo creo que el más interesante es limitarte a observar qué está pasando. Veure la reacció de la població local davant de la presència de tropes internacionals, tu pots entendre què està passant. De momento hay que considerar que es imposible que salgamos de Bravo Papa 2. Quan m'empoto amb les tropes internacionals, faig tot el que fan ells, no? Lògicament has de dormir doncs, en una tenda de campanya on la resta de persones són homes només, i menges. O no menges, no? Perquè un dels problemes en molts dels campaments és que no hi havia prou menjar. A més, anava a campaments militars que estaven en les zones molt, molt més insegures, on normalment no hi ha dones allà desplegades, només hi ha soldats homes. No? Ens agradi o no, l'Afganistan és un país en guerra. Tu pots anar, si vols, amb missió humanitària, però t'atacaran igualment. Per tant, t'has de defensar, estàs en una guerra. No? El éxito de una misión no se basa en que volvamos todos, como se ha dicho de vez en cuando. No quiero ser excesivamente duro, pero es así. El éxito de la misión está en cumplir la misión para la que ha sido, que es formar a los afganos, ayudar al país de una forma muy genérica, no en que volvamos todos. Por supuesto, no soy tonto, estaría bueno, lo mejor es que volvamos todos, pero hay que asumir que tiene un coste en vidas humanas, es así. Jo crec que qualsevol vida humana que es perdi és un preu alt, no? El nombre de baixes reals per atacs de la insurgència han estat una quinzena de persones. La primera víctima que tuvo aquí da nombre al hospital Ronidós y se llama así, Belaustegui. Amb tot, considero que les tropes espanyoles realment han tingut molta sort a l'Afganistan. Vamos para el TAC. Que la mayoría de los heridos, por supuesto, eran politraumatizados. Mucha metralla también, muchas heridas, blast. Son unos explosivos, no matan, pero sí que ocasionan muchas lesiones, sobre todo en miembros inferiores. Entonces habría muchas amputaciones. ¿Aquí había capacidad en este hospital para llevar a cabo una amputación? Por supuesto. Las bajas eran 6-7 bajas, lo que venían cada media, incluso venían hasta 2 helicópteros. A la vez. Y entonces el equipo quirúrgico, que en teoría estaba exclusivamente para atender quirófano, se venían aquí con nosotros, claro, y nos repartíamos el trabajo indistintamente. El Ministerio de Defensa Español durant molts anys no va permetre l'accés de la premsa a les tropes espanyoles aquí a l'Afganistan. Jo es pot dir que fins l'any 2012 gairebé no vaig tenir accés als soldats. Per tant, això m'ha limitat molt la meva feina d'informar què ha fet realment el contingent espanyol. Voy a decir algo creo que importante. No creo que haya ningún periodista, ni siquiera internacional, que haya estado en más sitio que ha estado Mónica Bernabé. Ni siquiera los periodistas más conocidos que han cubierto para medios norteamericanos o anglosajones ese conflicto. El fet d'estar tants anys al país també fa perdre el sentit de sorpresa, no? I és més difícil trobar notícies o informació. Un dia nos pillarán los insurgentes y nos matarán. A l'any 2013 les tropes espanyoles es van començar
a replegar de l'Afganistan. Tenemos muchos problemas. ¿Qué problemas tenéis? No he terminado mi carrera, falta. Y también no conozco a nadie que me ayudas para encontrar mi trabajo. A mesura que van començar a marxar, els traductors que treballaven per a aquestes tropes es van començar a acomiadar, però sense pensar en què passaria amb ells en el futur, no? No podemos vivir en Afganistán. Los talibanes han atacado y un muerto y otro tres o cuatro heridos. Y otra vez, después, un día, una mina explotó. Todos piensan que yo he trabajado con los infieles. Tengo que sacar mi vida de aquí. Muchas personas saben que él trabaja con los españoles. Yo no puedo visitar a mi familia, no puedo ir a mi provincia, es un problema. Hi ha alguns militars espanyols que s'han pres molt seriosament la situació d'aquests nois perquè puguin viatjar a Espanya. Amb els teus contractes és important perquè és en teoria... Quan empezaste a treballar? En 2010. Jo també m'he implicat personalment perquè si no s'importen les persones amb qui hem tingut relació, quin sentit té continuar ajudant a la població afganesa, si no ens importa absolutament res, no? La Mònica coneix aquests nois i no només es limita a publicar un article sobre això, sinó que comença a moure contactes tant de mitjans com d'entitats, a persones, fins que arriben a fer una campanya amb la idea de portar, no?, fer pressió per poder portar aquests nois cap a Madrid. La societat afganesa es basa en la família, no? Una dona que no s'ha casat es considera una desgràcia. La que fa la cara més trista a les fotografies de casaments sol ser la núvia, perquè normalment la noia, quan es casa, no coneix l'home amb qui es casarà. Aparentment semblen com un conte de fades, no? Els afganesos es gasten moltíssims diners en el casament, amb vestits, amb joies, van a restaurants, amb banquets. Sembla tot com si fos un conte de fades, no? Aquí tienen dos tipos de vestido. Uno es blanco para el día de boda y el verde es el día de comprometido. ¿Cuánto se gasta, bueno, una familia en vestidos para la novia? De blanco y verde, 25.000 afganíes, que es $500. Els matrimonis aquí no són per amor i la noia acabarà, doncs, això amb un home que no coneix i aquella nit serà violada, no? La Zita Rafat jo la vaig conèixer l'any 2007, perquè vam coincidir en una conferència sobre l'Afganistan que es feia a Barcelona i després vaig mantenir el contacte constant amb ella. A poc a poc, quan la vaig anar coneixent, em vaig adonar que aquella dona extrovertida i que aparentment sembla que la vida li somriu, doncs era una desgraciada com la majoria de dones en aquest país, no? Now I broke my silence because I saw this is not only the voice of Zita Rafat,
its wives of 1,000 women which couldn't raise their wives, and they waiting for someone to share this reality. El seu home és una persona completament analfabeta, sense cap mena de formació, que no entén res del que ella fa, encara que ella és una dona amb formació, preparada, que participa en política i que ha estat diputada al Parlament durant molts anys. Aquest home ja estava casat amb una primera dona i tenia una filla, i aquesta dona no es quedava embarassada, no? Llavors es va casar amb la Zita. Llavors la Zita va tenir 4 filles, no? I aquesta també és una nena, però la porta vestida de noi per evitar la pressió social, no? La Zita jo crec que no pot fer res per canviar la seva situació personal. Si es divorcia, perd les seves 4 filles, que és el que més estima. Què pot fer? Solamente mirando a los ojos a estas jóvenes te das cuenta de todo lo que había dentro, de una tristeza profunda e infinita, ¿no? Que al final piensas que sí que ha valido la pena, evidentemente, creo que es importante documentar todo esto, pero como digo, decía antes, es difícil que esto vaya a cambiar algo, ¿no? Jo crec que ningú no es pot acostumar a veure el dolor de la gent, no? Te l'empasses i intentes gestionar-ho com pots, no? L'Afganistan no és un país segur per a ningú, no? Jo en el moment que estic treballant, estic treballant. Estic en una situació d'estrès total, no? Pot passar-te de tot. Anys enrere, les tropes nord-americanes van posar tota una sèrie de mitjanes de formigó i evitar que un cotxe que pogués venir de cara pogués enclastrar-se contra els blindats nord-americans, no? Perquè hi havia molts atemptats suïcides al Kandahar. Si us fixeu, hi ha moltes motos pel carrer, no? Normalment els talibans, la manera d'atacar és que van dues persones en una motocicleta. Un condueix i l'altre, doncs, dispara, no? En alguns anys la situació ha estat tan crítica que l'Ajuntament de Kandahar va prohibir que dues persones poguessin anar en una mateixa motocicleta, no? Perquè era molt normal que una persona conduïa i l'altra persona és la que disparava. Can I remove my burqa here? You are yeah. Okay. He vist gent morint, no? A causa de la guerra. Jo moltes vegades m'emociono més quan ja estic a casa meva i veig les imatges que jo he filmat o veig les fotografies que jo mateixa he fet, no? To us, this patient, when did he arrive and what happened to him? Yeah, this was a patient by name of Walidat. Last night we received it to our OPD. The patient was upper man injured, having multiple shelling injuries on face, neck, chest and both forearms. Estar aquí i veure les coses que he vist m'han canviat com a persona, no? En alguns aspectes per a millor, potser en altres aspectes per a pitjor, no? L'ajuda internacional pot reduir la malnutrició infantil a l'Afganistan, però jo crec que no només amb ajuda econòmica es pot solucionar aquest problema, no?
Les dones tenen una mitjana de 6 criatures, no? So the patient who are suffering from the severely malnutrition. Tenen els nens molt seguits, la qual cosa fa que el cos de la dona no tingui temps per poder-se recuperar i pugui amamentar la següent criatura. What is the main reason of the malnutrition? The main reason I told you first is the LHC, because the education rate is too low. They don't know what to give in which time to their children. And the second one is the poverty, because therefore they don't have the things that which is needed for the child. And the third one is the insecurity, because there is not security. The people from the town cannot go there, or they don't want to go there, they are not interested to take the things for them. Quan el nen arriba a l'hospital és quan ja gairebé està a les últimes, i perquè la família decideix anem a fer un viatge, anem a organitzar-nos per arribar a l'hospital per intentar salvar-li la vida, no? La malnutrició infantil també té a veure analfabetisme i falta de formació a l'Afganistan. Per tant, jo crec que és un problema molt complex, no? Que és difícil de solucionar en pocs anys. La falta de recursos econòmics és una realitat que ha afectat a moltes ONGs espanyoles durant els últims anys. I aquí a l'Afganistan és molt difícil trobar fons, perquè ja no és una prioritat per la cooperació, i aquest és el motiu per al que marxem de moment del país. So, in general, how was the process of the audit? Les principals dificultats que ens trobem com a entitat treballant a l'Afganistan, la primordial és un tema de corrupció. Costa molt confiar realment en les ONGs locals amb les que treballem i creure'n si realment estan arribant a on s'ha d'arribar o si realment el que estan fent és simplement gastar-se els diners. La guerra a l'Afganistan contra la Unió Soviètica va acabar l'any 1989, quan les tropes soviètiques es van retirar del país. Aleshores, aquelles faccions fonamentalistes islàmiques que els Estats Units havia donat suport i havia armat van començar a lluitar entre elles per aconseguir el poder de l'Afganistan. Bazar, precio 250. Vale. Es que vamos tarde, Ulam, no tenemos tiempo de negociar. Doncs bé, aquestes forces mujahidins que van lluitar contra les tropes soviètiques i van rebre finançament i armes dels Estats Units, després, als anys 90, van començar a lluitar entre elles, quan les tropes soviètiques ja havien marxat, per aconseguir el poder. Van lluitar a lo bèstia, és a dir, sense importar-los la població civil. Aquests són els que s'entenen com a senyors de la guerra. Anem a veure a Mohammad Mohakek, que és un dels principals senyors de la guerra de l'Afganistan, que als anys 90 les seves tropes van cometre crims de guerra durant la guerra dels mujahidins. Alguns informes de drets humans acusen a Mohakek d'haver cometit crímenes de guerra. ¿Sabes cómo traducir eso? Sí. ¿Y estás dispuesto a traducirlo? Sí. Vale. Jo sempre vaig vestida de negre i porto ulleres i no vull que el senyor de la guerra i la seva gent em reconegui, no? És a dir, serà per ells més difícil identificar-me. Dile que nos estaban esperando. Mucho mantendremos, ¿eh? Cada líder local té la seva petita fortalesa. Les seves milícies personals
li faciliten la seguretat, no? Dile que es el trípode. Mohammad Mohakek es un dels senyors de la guerra de l'Afganistan. Ell és d'ètnia Hazara. I bé, és un més dels que estan al poder. Salam, Juan. Visita a Shakur que se llama Dirros Sansadén. Yo siempre poso como ejemplo, como si después de la Segunda Guerra Mundial la comunidad internacional hagués donat suport a Hitler para reconstruir Alemania. Uno de los socios de Ashraf Ghani es el general Dostum, y Dostum, cuando empezó la campaña electoral, pidió perdón por el sufrimiento causado en la guerra. ¿Cree que los criminales de guerra deberían pedir perdón en este país? Es depende de su político, y él quería cambiar su pasado con actual. Así que es depende de su decisión de él. Te había dicho que la otra pregunta era las tropas de Mohammad Mohakek, sobre todo, van arrasar y van matar desenes de persones d'ètnia Pashtun. Diferents associacions de drets humans l'acusen d'haver comès crims de guerra. ¿Qué tiene que decir sobre eso? ¿Cree que él también tendría que pedir perdón? Sobre él no existe ningún informe, lo que dicen ustedes. ¿Esos informes están equivocados, tal vez? ¿Han estado manipulados? Vuestra información no está bien. Creo que Afganistán creó una idea totalmente equivocada de lo que era aquel país. Yo he llegado a un momento a la conclusión de que es un país muy difícil para vivir, para trabajar, e incluso para hacer historias de esperanza. Jo crec que fa anys que els estrangers són punt de mira aquí a l'Afganistan, com ha quedat demostrat durant l'any 2014, que han estat assassinats diferents estrangers i alguns ells periodistes. Hola, sóc la Mònica Bernabé de l'Afganistan. Ramon, què tal? Em podeu trucar per gravar la crònica? Com a periodista, lògicament, les condicions, el context i les mesures de seguretat que has de prendre són molt diferents a la situació a Catalunya, no? Però la manera de treballar és la mateixa. Era hacia 2009. Ella se inquieta porque hay muchos secuestros, la situación de inseguridad es mucho más complicada en Afganistán, y me lo comenta sin darse mucha importancia. Claro, yo reaccioné diciéndole, todos los días me vas a escribir un correo y me vas a decir cómo te encuentras. Nos fuimos haciendo amigas y a la vez colegas profesionales y bueno, y tenemos una relación profesional y personal muy, muy estrecha. Ashraf Ghani i Abdullah Abdullah han signat un pacte per formar un govern d'unitat. Jo crec que el periodisme és una professió que si no et mantens, no? I continues demostrant que pots fer una bona feina, la gent s'oblida de tu en qüestió d'unes quantes setmanes, no? Les mesures de seguretat a casa, la veritat és que no en tenim gaires, no? Tenim una mena de porter, però el porter no està armat ni està, diguem, capacitat per fer front a un atac, no? Jo inicialment només escrivia. Quan vaig arribar a Kabul vaig començar a fer fotografies, perquè si vens una fotografia i un article guanyes més diners. I després també vaig començar a filmar vídeos, perquè si vens vídeos, fotografies i escrius un article, doncs encara pots aconseguir més ingressos, no?
És a dir, jo crec que aquesta situació també t'obliga a espavilar-te. La meva manera de treballar és sortir al carrer, parlar amb la gent i buscar informació, no? Jo surto vestida de negre pel carrer per Kabul perquè d'entrada ningú no se n'adona que sóc estrangera, cosa que em dona seguretat. I intento mimetitzar-me amb la població local, no? Les tropes espanyoles, com totes les tropes internacionals en aquest país, també han viscut situacions de duresa i condicions de vida molt, molt espartanes. Però si ho comparo amb el que he vist amb les tropes nord-americanes, jo crec que és incomparable, no? Una vegada que vaig estar empotrada amb les tropes nord-americanes, el soldat cinquè per davant meu em va trepitjar una mina antipersona i recordo el meu pànic, no?, de trepitjar en el mateix lloc on trepitjava el soldat que anava davant meu, no? He de dir que se'm van trencar molts esquemes, no? Però sobretot el que em va impactar molt eren les condicions de vida pels atacs constants i també per la joventut dels soldats, no? Nois jovenets de 20 o 20 i pocs anys que estaven en una situació de conflicte constant durant un any sencer o fins i tot més. El blindado ha quedado en buena parte destrozado. Uno de los militares que viajaba dentro se ha golpeado la cabeza a causa de la fuerte detonación. Mónica Bernabé ha sabido cómo contar Afganistán. Creo que tiene un gran talento para saber situar al lector donde al lector le puede interesar, para acercarnos a la realidad, no solo de los militares con los que se ha empotrado varias veces, sino también de la sociedad afgana. A Kabul hi ha parts on els homes poden passejar, no? L'Afganistan és un país molt masclista i si vas pel carrer doncs els homes poden molestar-te en dir-te coses, no? També perquè ets l'única dona en un entorn on només hi ha homes, no? Això també limita els teus moviments. Ya ha llegado ahora, ¿no? Embajada, no. Nosotros ya acabado. ¿Qué tal estáis? Bien, bien, gracias, usted. ¿Habéis ido a la embajada esta mañana? Sí, hemos ido esta mañana a la embajada. Ajá. Para darnos. Estamos esperando hasta que dan nuestro visa y ya. Ahora sí que definitivamente van a dar sobre el visado. Bueno, me alegro finalmente veros aquí. Determinats militars s'han preocupat. Han treballat moltíssim per aconseguir que aquests nois arribin a Espanya. Sol·licitaran asil i se'ls donarà una residència i permís de treball per poder treballar. Sonrientes. No van precisament al paradís, però si tu compares la vida a l'estat espanyol amb l'Afganistan, realment és com la nit i el dia. I un factor molt important, allà la seva vida no corre perill, aquí els poden matar. L'any 2007 es va aprovar una llei d'amnistia a l'Afganistan que diu que cap dels actors que van participar a la guerra al passat pot ser jutjat al país. Això va generar que moltes dones víctimes de guerra sortissin al carrer
a demanar justícia. Eren dones que vivien a un barri d'ètnia Hazara de Kabul, que es diu d'Estebarchi, i que va ser arrasat a començament dels anys 90 per un dels senyors de la guerra del país, que es diu Burhanuddin Rabbani. Él mató a muchas personas y vivía como un rey y no podía hacer nada. Si podía matar, pues no quedaba un día a matar a Rabbani. Ella había perdido a dos hijos, además dos hijos pequeños de 10 años y 8 años, y a una hija de 5 años y a su padre también. ¿A quién ha perdido ella en la guerra? En la guerra murió su padre y hace 2 años que murió su madre. Aquest senyor es un criminal de guerra més, no? Que oficialment des del govern afganès se'l considera un heroi. És molt dur que després de tot el que han patit no només hagin d'empassar-se el seu dolor, sinó que a més hagin de veure que la persona que els va causar tant de mal apareixia gairebé cada dia als mitjans de comunicació a l'Afganistan i que a sobre oficialment se'l considera un heroi. Jo he estat molts anys en aquest país i és un sentiment contradictori, no? Perquè estàs cansada, però també et fa molta pena. El món es mou per interessos i tot és una gran hipocresia, no? Osama bin Laden avoided capture, escaped across the Afghan border into Laos. Are working to assist local authorities to save lives and to help the victims of these attacks. We can say to those families who have lost loved ones to Al-Qaeda's terror, justice has been done.